Molt bé, doncs passem al panell següent. En el panell següent tenim el senyor Carles Ramió, que és el president de la Comissió d'Experts per a la definició de l'estratègia de transformació de l'administració de la Generalitat de Catalunya i la millora dels serveis públics, que és un exemple de síntesi, trobo. No, sí, perquè li diem CETRA, no? I, per tant, això sí. I a més tenim també a la senyora Esther Manzano, que és directora general de Serveis Digitals i d'Experiència Ciutadana de la Generalitat de Catalunya. Tenim dos grans artífecs de la gran transformació administrativa del govern de Catalunya i tenim moltes ganes de sentir-vos. Carles, com vulguis. Sí, moltes gràcies, Estrella, per convidar-me a la teva càtedra i a la UB i a la Diputació de Barcelona. Bé, quan parlem d'impulsar una reforma administrativa, evidentment l'escepticisme generalitzat, perquè això ningú s'ho creu. Si a més fem un plantejament en el qual hi ha una comissió que té aquest nom tan burocràtic i tan llarg, però es diu FETRA, a més té 68 membres, molt difícil de coordinar, un dels membres és la mateixa Estrella, i té 10 mesos per fer l'informe, després hi ha una comissió de la Generalitat de Catalunya que té 4 mesos per veure què fa cas d'aquest informe, vol dir que la reforma començarà al gener del 2016, és a dir, que no començarà mai. Per tant, l'escepticisme generalitzat, però jo voldria dir que aquí hi ha uns quants elements diferencials. Primer element diferencial és el primer cop que Catalunya i Espanya, i de fet Europa des de la Margaret Thatcher, sense voler fer cap tipus de comparació, que un govern de forma explícita anuncia que farà una reforma administrativa. De forma totalment explícita, per tant es tira a la piscina i esdevé com una mena de contracte o pacte social amb la ciutadania i amb els empleats públics que realment vol transformar per millorar-la a l'administració pública. Això és un element molt important de caràcter diferencial. El següent element, per tant, això vol dir que esmerçar tots els recursos organitzatius i econòmics que calguin per fer aquesta reforma i aquesta transformació. L'altre element és que aquí, justament per superar l'escepticisme, la idea és que quan nosaltres lliurem l'informe d'aquí 10 mesos, que ara ja n'han passat 3, perquè el comptador va començar el 20 de novembre, per tant ens queden 4 mesos, no, 4 i mig. Doncs quan lliurem l'informe, que això serà al setembre d'aquest any, doncs llavors la idea és que una tercera part de les propostes que formulem ja hagin estat implementades per la Generalitat de Catalunya, una altra tercera part estiguin en procés d'implementació i una tercera part estiguin pendents perquè hi ha algunes que són de cocció més lenta, amb unes lleis que són molt difícils, d'elaborar, de pactar i, per tant, d'aprovar. Aquesta és l'ambició. Per tant, aquí tenim una agenda molt a curt termini que jo li dic proves de vida, i dins aquestes proves de vida n'hi ha 4. La primera és la direcció pública professional, perquè és una cosa que el sector ho porta reclamant des de fa més de 30 anys, està a tots els programes dels partits polítics, però no s'ha acabat d'implantar mai. De fer-ho de forma molt ràpida, ja tenim el document fet, ja tenim el text per un decret de govern, ja tenim el text per un reglament. De moment només l'aplicaríem de forma immediata per la Generalitat de Catalunya, per entrar de forma ràpida dins el castell, però després la comissió treballarà amb un projecte de llei de direcció pública professional que plegaria també l'administració local i les universitats, que els hi fa molta falta perquè són els que més treballen amb lògica de direcció pública professional. El primer és direcció pública professional, el segon és transformar els sistemes de selecció. Davant el relleu generacional hem d'incorporar molt de talent. Els sistemes de seleccions que tenim sabem que són molt poc fluids, per això hem tingut el lío dels interins, que era més fàcil contractar interins que fer funcionaris i sistemes d'oposicions basades en coneixements. Bé, considerem que això no treu el talent, els joves no estan disposats a preparar-se entre 1 i 7 anys memoritzant temes de cara a unes oposicions, els més eixerits almenys no ho faran, i a més el que volem és tenir un nou tipus d'empleat públic, que òbviament la memòria és important perquè és el primer auxiliar de la intel·ligència, però el que busquem és gent que tingui unes competències, unes habilitats acords als reptes actuals. Per tant, la idea és canviar de forma rapidíssima els sistemes de selecció. Aquí tenim un problema perquè hem de canviar la llei d'ocupació pública. Però ja el que hem fet és fer un programa de programes d'atracció del talent en sistemes de treball d'alt rendiment, que demà ja ho aprovarà el govern mitjançant un acord de govern,
amb el qual es crea un programa d'atracció al talent amb un sistema de selecció estrictament meritocràtic, però únicament basat en competències, amb equips amb uns nivells bastant elevats d'alt rendiment. Això ja sabeu que amb la lògica dels programes es pot fer no amb la funció pública, diguem, de tipus tradicional, però la idea és després canviar la llei d'ocupació pública perquè plegar aquests nous sistemes de selecció. La tercera de prova de vida és la simplificació normativa i la quarta prova de vida és la millora de l'atenció als ciutadans, que aquí és el que més va lligat amb el vostre àmbit. De fet, amb la millora de l'atenció al ciutadà, aquí tindríem com 4 grups de treball dins la FETRA, que són grups de treball que va definir el govern. Val a dir que aquí aquest procés de reforma és complicat perquè és exuberant, perquè hi ha 3 línies de reforma alhora. Per una banda, la reforma no és que estigui per començar, sinó, com veieu, ja ha començat, perquè quan el conseller el 8 d'octubre va fer pública la reforma, ja va aprovar el govern 18 mesures directes de transformació de la Generalitat de Catalunya que s'han començat ja a implementar, i això ho lidera el Departament de la Presidència. Després, algunes conselleries estan impulsant les seves pròpies reformes dels seus respectius àmbits. I a més hi ha la FETRA, que com membres externs col·laboren ajudant amb aquestes reformes o bé també proposen altre tipus, diguem, d'iniciatives. Per tant, aquí tenim 3 pistes que juguem alhora amb la reforma. Jo crec que la redundància és bona per aconseguir al final transformar l'administració pública, per una certa complexitat de governança d'aquest sistema de caràcter reformista. Doncs bé, dins la FETRA, com deia, hi ha 4 grups de treball vinculats a la reforma, a l'atenció, millora de l'atenció ciutadana. Un és millora de l'atenció presencial a la ciutadania, hi ha un grup. Un altre és la millora de l'organització dels serveis amb una orientació cap al ciutadà. Després en tenim un altre que té a veure amb l'administració digital i que els ciutadans puguin superar aquest trauma que en un article del País de la setmana passada que es deia la tristesa burocràtica que tenen els ciutadans amb les interaccions digitals amb l'administració pública, d'una filòsofa que es diu Remedio Zafra, i superar aquest decalatge i aquesta administració digital tan poc amable que tenim en molts aspectes. I finalment tenim un específic de simplificació del llenguatge administratiu. Val a dir que els altres grups també estan molt relacionats amb aquesta matèria, perquè tot té relació. Òbviament, si parlem d'ocupació pública, també té relació amb el que estem parlant aquí. Si parlem de millora organitzativa, també té relació amb el que estem parlant aquí. Per exemple, hi ha un grup de prestigi institucional i a la ponència anterior i les altres s'ha explicat clarament. Si no ens comuniquem bé, estem desprestigiant a la institució i ens desprestigiem a nosaltres mateixos. De fet, la comissió es diu de prestigi institucional, però s'hauria de dir acadèmicament de reputació institucional, perquè és el terme acadèmic que existeix. Per tant, aquí hi ha molts vasos comunicants. Anant al vostre àmbit, que crec que aquí he vist la Cristina Jalpí, allà al final de la sala, amb una posició discreta, que és la que lidera aquest grup, on també hi ha l'Estrella, també tenim, per exemple, a la Teresa Cabré, i tenim a l'Ona Domènech, i un altre que ara no recordo, que és professor de la UPF, que és ICREA. Doncs aquest grup de treball està intentant avançar en aquest àmbit, i jo vist des de fora crec que estem davant una paradoxa, perquè em sembla que s'han quedat sense tema, perquè tot el que té a veure amb la millora de la comunicació, la simplificació del llenguatge administratiu, des d'un punt de vista acadèmic, normatiu, de protocols interns a la Generalitat de Catalunya, gràcies a la col·laboració d'aquests superexperts, això es veu que és un tema que ja estava resolt als anys 80. Que a més, ara encara està més resolt perquè n'hem anat actualitzant i a més amb una dinàmica molt moderna amb les actuacions que ha fet la Direcció General de l'Ester Manzano. Per tant, és un tema que està absolutament solucionat. El que succeeix és que no s'implementa. Aquí he agafat un xutet d'autoestima al veure totes aquestes experiències, però em sembla que la realitat que hem vist aquí és l'excepció. La regla és que les administracions encara continuen comunicant-se de forma molt críptica. Per tant, jo crec que ara, amb aquesta comissió, el que haurem de parlar no són temes, diguem, de lingüistes, sinó temes estrictament de gestió, de veure com podem passar del pla teòric i normatiu a la pràctica real i extesa en tots els àmbits de l'administració pública. I en aquest sentit, crec que potser haurem d'adoptar una posició més pròpia dels economistes i treballar amb incentius.
Incentius vol dir incentius positius i especialment incentius negatius. És a dir, hem de treure el pal i la pastanaga, perquè si no veig que no ho aconseguirem. Diguem, jo el que voldria és que l'any que ve es notés un abans i després de la interacció de la Generalitat de Catalunya, que ara és el negociat i l'àmbit que m'ha tocat transformar, que es notés no d'un mes a un altre, però sí d'un any a l'altre. I això com ho podem aconseguir? Perquè evidentment que aquí es fa referència als cursos, a canviar la cultura organitzativa, la capacitació, formació, etc. Si no, ens podem passar 500 anys capacitant a la gent i generant un canvi cultural, però continuem comunicant de forma críptica. Per tant, hem de canviar potser d'estratègia, i aquí estic improvisant i estic gairebé coaccionant aquest grup perquè prengui aquest tipus de mesures, anem a buscar incentius que podem ser transversals amb els altres equips de treball de la CETRA i, per exemple, si tenim direcció pública professional i els directius són avaluats cada any en funció del seu rendiment, doncs un dels indicadors és que aconsegueixin que el seu àmbit de gestió tingui una comunicació clara. Si creem agències com a nou sistema de regulació del sector institucional i no organismes autònoms clàssics, hi ha un contracte programa o un contracte de gestió entre l'administració nuclear, la Generalitat, les conselleries i aquestes agències, en aquest contracte de gestió ha d'haver-hi un compromís de que tota la comunicació que tenen els ciutadans ha de ser simple, planera i clara. És a dir, anar introduint aquests elements de forma transversal a tots els instruments de modernització que intentem introduir des de la CETRA i des dels altres plans de modernització. Ara bé, també incentius negatius. I jo estic tan desesperat, el que passa que els incentius negatius no sé molt bé com fer-los, però estic tan desesperat de dir, miri, si vostè vol actualitzar la pàgina web, si vostè vol un nou aplicatiu per a aquesta interacció amb el ciutadà, jo no li autoritzo fins que no em demostri que ho ha fet amb llenguatge senzill i planer, que ha fet aquest esforç. Si no, senzillament vostè no podrà actualitzar, no podrà fer res, quedarà paralitzat. Clar, això com ho fem? Perquè aquí ha d'haver un control de qualitat. Teòricament ja el tenim. La Direcció General que té aquesta cua tan maca de títol que és experiència ciutadana. Però també em fa por perquè igual pot acabar absolutament col·lapsada, perquè si tots els que abans de fer un nou programa, un nou aplicatiu o l'actualitzar la web han de passar el filtre per saber si ho han fet bé o malament d'aquesta unitat, igual això també pot ser un altre coll d'ampolla i una altra unitat transversal dins aquesta burocràcia. De vegades sembla que per desburocratitzar hem de generar cada cop més burocràcia i hem d'intentar evitar aquest tipus de tendència perniciosa. No ho sé, dins d'aquesta desesperació, improvisant mentre venia, dic, mira, quan facis una actualització de la web o quan facis una actualització d'un aplicatiu o qualsevol altre tipus d'actualització dins el teu àmbit que són periòdics, potser no has de passar per cap filtre, però has de fer una declaració, per dir-ho alguna cosa, jurada de caràcter institucional per part del càrrec responsable, que es compromet que tot ho farà amb comunicació clara, llenguatge planer, etc. Penseu que aquí és un país de covardiques. Si un director general o un secretari ha de signar una carta a la qual es compromet que gairebé jura institucionalment que tot ho farà és amb llenguatge clar i planer, ja podeu estar segurs que abans de signar començarà a fombrar crits a tots els empleats perquè diguin que tot ha de ser clar i planer. Ja sé que sembla una mica una visió una mica frívola, però és que com ho fem per canviar-ho? Perquè la ciutadania està en una situació molt crispada actualment. Tenim una pèrdua de legitimitat espectacular. Llavors, un dels elements que no ajuda és aquesta comunicació crítica que tenim amb els ciutadans, molt poc amable en moltes dimensions i també molt poc amable amb el llenguatge que utilitzem. Bueno, això ho hem de canviar d'una forma radical, perquè estem en una situació gairebé, segons la meva tesi, de precol·lapse de les administracions públiques. I per fer-ho de forma ràpida hem de començar a pensar en algun tipus de mesures imaginatives, d'incentius, especialment els positius, sempre han de ser basats en la persuasió i en la seducció, però com que no és suficient per enamorar el personal, doncs l'enamorem amb algun altre tipus d'incentius de caràcter negatiu. Ara l'Ester Manzano dirà just el contrari segurament, però jo com que sóc extern, aquests són els avantatges que tenim els externs, no? Que tenim llibertat com de càtedra per dir el que pensem i així potser ho plantejarem en el govern que introduïm aquest tipus d'incentius. Reitero, un està a les nostres mans, unes altres estaran en mans del govern
i aquí nosaltres només fem propostes. El que fem és ho presentem al govern i el govern ho accepta o no ho accepta. Fins ara n'hem presentat unes quantes. Per cert, la primera que hem presentat ha sigut acceptada al govern i ja ha redactat un decret llei que es presentarà de forma immediata, és el dret a l'error, el dret a l'errada, que és és a dir, els ciutadans tenen dret a equivocar-se. A més, amb el llenguatge críptic, lo normal és que s'equivoquin, amb la qual tenen dret a equivocar-se. Òbviament, si no hi ha mala fe, en totes les prevencions, no sigui que hi hagin ciutadans que volen fer exercici de filibusterisme. Aquí a Aragón estáis muy avanzados en muchos elementos y hay que felicitar al gobierno de Aragón, que de hecho ellos ya tienen un proyecto de ley y nos hemos inspirado en ellos y quizá les adelantemos porque no vamos a hacer una ley sino un decreto ley que puede ser mucho más rápido i monogràfic sobre el dret de l'error. I per cert, el dret a l'error també a que els funcionaris es puguin equivocar i que no hi hagi responsabilitats immediates si no hi ha mala fe. Perquè si no entrem en la lògica de l'administració defensiva, que aquí també hi juga la lògica de l'administració defensiva. Jo no faig el llenguatge més planer, no sigui que faci una comunicació i per defectes de forma el jutge m'ho tombi i tingui un problema bastant important. Per tant, hem de protegir les dues parts. Per tant, fixeu-vos que en el fons hi ha moltes mesures que totes van bastant vinculades i tenen a veure amb la matèria d'aquestes jornades. Moltes gràcies.